La lactància materna és fàcil. Mite, total. Mite, és un mite, jo crec que és complex. Bueno, jo ho estic vivint. El que podria ser, el que tots podríem pensar, no? Que la lactància materna és algo natural, que ha de sortir, sabem que comporta un aprenentatge, per tant comporta també unes dificultats. Que és veritat que en alguns casos pot donar-se de manera espontània, sense dolor, sense problemes, perquè el nen al final practica la succió dintre de la panxa de la mare. Donar el pit fa mal. Realitat. Doncs fins ara, a l'inici, una miqueta sí. I hem de buscar d'on ve aquest mal. Generalment el que diem en aquest cas és que demanin ajuda, que el suport i l'acompanyament en aquests casos és molt important, ja que el dolor és la primera causa d'abandonament de la lactància materna i és molt important solucionar-lo des del primer moment. Moltes dones no poden produir suficient llet. Pel que he llegit, mite. No ho sé. Correcte. Això també està molt extès, és un gran mite, ja que d'entrada totes les dones produiran la llet que el seu fill necessita, sempre i quan s'ofereixi aquest pit de manera freqüent des del moment en el que es dona a llum. No pots prendre cap medicació mentre estàs donant el pit, perquè tota la medicació és incompatible amb la lactància. Mite. No, això és un depèn. Hi ha medicacions que sí, si te les recomana un metge o el pediatre. Això és un gran mite. Si és veritat que no podem anar prenent medicacions sense que aquests estiguin receptats pel nostre metge, consulteu el vostre metge i així segur que podran trobar la medicació més adient en el vostre cas.